Paulaner Salvator alemanya, de baixa fermentació, i ara mirant a la web me'n duc la sorpresa de que la defineixen com una cervesa negra, però el color de negre no té res. Hauré d'averiguar més o llegir més, o potser m'hagi equivocat, però veig que no, perquè la Salvator, el que he llegit és la Salvator, que la recepta original és de 1700, està inalterada des de 1773, i el 1896 van registrar el nom de Paulaner de Salvator. Doncs res, tastem-la. A veure, que bona segur que ho és. El monjo Barnabàs. Sí, el volum d'alcohol ha de ser 7-9 perquè se li nota alt. Feta res amb la sempre, amb llúpol i maltes torrades, per això suposo que té aquest color. Doncs res, ens queda averiguar lo de la cervesa negra, una més.